Bon dia a tots i a totes. Us volem donar la benvinguda un cop més al webinar setmanal del Servei d'Ocupació de Terrassa. Avui us parlarem de la importància de la planificació i el disseny d'un pla de recerca de feina. La sessió d'avui anirà a càrrec de la tècnica d'orientació Marisa Carreño. Abans de començar el webinar, us volem recordar que des del Servei d'Ocupació de Terrassa oferim diferents serveis en matèria d'ocupació, dirigits tant a persones com a empreses. Podreu trobar tota la informació sobre el que fem a la nostra pàgina web, terrassaocupació.cat, o bé seguir-nos a les xarxes on publiquem totes les novetats, així com ofertes de feina diàries, formacions i activitats. Podeu trobar-nos a Facebook, Twitter, Instagram i LinkedIn. Us informem que aquest webinar quedarà registrat i posteriorment penjat a la nostra pàgina web. Ara ja sí, comencem el webinar. Podeu anar deixant les vostres preguntes al xat, a la icona que trobareu a la part superior dreta de la pantalla. Les preguntes es contestaran al final de la sessió. Per últim, demanar-vos, si us plau, que escriviu el vostre nom i cognom al xat, ja que això ens permetrà tenir control d'assistència i després us enviarem un correu amb un qüestionari de satisfacció, material de suport i l'enllaç al vídeo. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per la presentació. Soc la Marisa Carreño, tècnica del Servei d'Ocupació aquí a l'Ajuntament, i avui us acompanyaré en aquest seminari on parlarem de la planificació de recerca i la importància d'elaborar un pla. El seminari el plantegem dirigit a persones en situació de recerca de feina o de canvi professional amb l'objectiu de facilitar informació i eines que permetin realitzar aquest pla de recerca de manera planificada i estratègica, amb la finalitat última darrere de poder realitzar canvis. Si anem a la següent, tenim explicat el contingut detallat en 4 parts que veurem al llarg de l'exercici, del seminari. Tenim una primera introducció que posarem en context la importància de planificar. Després reflexionarem en el segon punt, en la segona part, sobre el projecte professional, com a pas previ a aquest projecte professional per poder dur a terme el tercer punt, la tercera part del seminari, que ja és executar el pla d'acció. Seria tenir en compte aquest projecte, que ara veurem quins blocs, quins components hauria de tenir aquest projecte professional i com el duem a terme en el pla d'acció. Tenir en compte també la gestió del temps en aquest apartat, en aquesta tercera part. I finalment parlarem de les eines i recursos que ens poden ajudar de manera pràctica a poder elaborar el nostre pla d'acció i el nostre projecte. Per tant, comencem. Mirem aquesta següent pantalla, que seria la introducció d'aquesta primera part. Aquí us plantegem algunes definicions per valorar per què és important, diguem-ne, definir la planificació. Aquí ho teniu explicat com la planificació estratègica, com a procés de desenvolupament i implementació de plans per aconseguir propòsits i objectius. Planificar també entès com organitzar o dirigir quelcom segons un pla determinat. Si passem a la següent, aquí us plantejo la idea de trobar motius, perquè és interessant parlar no tant de per què o no, per què, sinó per a què. Trobem motius per planificar. I aquí detallem alguns dels més importants, com seria saber on vull anar i quan em falta, aquesta idea de on em trobo i cap a on vull anar seria el camí que hauria de recórrer, i planificar m'ajudarà a concretar les accions per arribar a aquest objectiu final. Optimitzar i gestionar millor el temps, evitar la dispersió i afavorir la concreció, treballar per objectius, avaluar com ho estic fent, molt important també parlar d'indicadors, que ho veurem més endavant. I aquí us he marcat en negreta dues opcions, dos motius, que serien els més importants, com augmentar la motivació i augmentar les opcions d'inserció. Evidentment, augmentar les opcions d'inserció, que seria el darrer, és l'objectiu també final que tenim, de tenir el màxim de recursos d'informació i de fer les accions que em portin a intentar augmentar aquesta opció de trobar feina. I augmentar la motivació, també molt important, com veurem, parlar dels aspectes personals, motivacionals, expectatives, que ens poden ajudar a anar avançant si concreto tasques, si planifico, com dèiem, i vaig assolint aquesta planificació que vaig fent, aquestes tasques diàries o setmanals que em plantejo i les vaig aconseguint, doncs això em motivarà per seguir. Potser no he arribat a l'objectiu final, però m'ajudarà a arribar. Llavors, a la següent pantalla us plantejo... Perdoneu, es queda com...
Perdoneu. A la següent pantalla us plantejo amb aquesta imatge de ens preguntem, que teniu els interrogants, aquesta idea de fer-nos preguntes perquè la planificació de recerca implica saber, com dèiem, on vull anar i què farem per arribar-hi, quin seria aquest camí. Per tant, implicaria temps i fer-nos preguntes per poder explorar aquestes preguntes i dedicar-hi temps a fer aquesta reflexió. Aquí us plantejo algunes com si em conec, si he explorat el mercat laboral, si sé de què vull treballar, si tinc detectat, com dèiem, l'objectiu laboral, conec els canals més adients per trobar feina en el meu sector, tinc un currículum enfocat a un objectiu determinat i l'adapto a cada oferta, puc comunicar per escrit o en una entrevista què he fet, qui soc, què puc oferir, per a què poden comptar amb mi, com sabré si ho estic fent bé, aquesta part més d'avaluació, com deies. Llavors, tenir resposta a aquestes preguntes ens donaria les pistes per poder elaborar el projecte professional, que seria la següent pantalla, la següent presentació obra que veuríem, la que ja parla de com concretar el projecte professional, quins factors entrarien en aquest projecte. Què veurem en aquesta part? Doncs, aquesta primera part que us deia de factors que influeixen en les probabilitats de trobar feina i també anirem a explorar en concret quins components, quins blocs, quines parts haig d'explorar i treballar i que formen part d'aquest projecte professional, com serien l'autoconeixement, el mercat laboral, el balanç professional que haig de fer, també definir l'objectiu laboral, que com veurem ens detindrem perquè és important concretar-ho i definir-ho molt bé, ja que d'aquest objectiu laboral penjaran tota la resta de passes que hauré de fer per arribar a aconseguir aquestes tasques i feines diàries que hauria de fer per aconseguir aquest objectiu laboral. Entenent l'objectiu, com dèiem, com de què vull treballar. L'únic que l'hauré de concretar molt per poder-ho després dividir en aquestes tasques que em permetin anar-les assolint en el pla de recerca. Per tant, si passem a la següent pantalla, podem influir en els factors que condicionen la probabilitat de trobar feina, com dèiem, tenint en compte una sèrie d'ítems previs. Estem ara en aquesta fase prèvia d'anàlisi que ens pugui permetre després portar al paper o portar a la pràctica el pla d'acció. Estem com en la fase prèvia a l'execució del pla. Per tant, aquí ens indica que seria important treballar l'autoconeixement, conèixer el mercat laboral, les empreses, amb la idea d'iniciar un procés de canvi, amb la idea de plantejar-nos una altra mirada, un altre punt de vista en la recerca de feina, agafar o prendre o tenir nous hàbits que ens ajudin a fer coses noves que potser no estic fent i també aprendre de les que m'han funcionat. Si en altres moments de la meva trajectòria laboral també he estat en atur i he fet coses que m'han funcionat, doncs la idea també és si ho puc extrapolar al moment actual i em poden servir o no. I tot això, com dèiem, amb la finalitat de, al poder, elaborar aquest pla de recerca. També us convido al llarg de, com han comentat les companyes de comunicació, al llarg del webinar de poder participar també, després perquè podrem interactuar en el xat segurament, a explicar, si voleu, també no només preguntes o aclariments, sinó que experiències que vosaltres hagueu tingut, com deien, a la vostra trajectòria laboral que han sigut d'èxit i que us han ajudat en aquest procés d'organitzar i planificar la recerca de feina. Llavors, aquí us plantejo en aquest esquema una mica tots els blocs que haurien de tenir en el nostre projecte professional contemplats. Aquí us he marcat, si us fixeu en la part de dalt, que està com en tres línies, la part de dalt implica autoconeixement, objectiu laboral i mercat de treball. Us he marcat en la fletxeta en vermell autoconeixement i mercat perquè en aquests dos blocs ara ens detindrem més al detall. En el següent apartat ens detindrem en l'objectiu. No entrarem tant a valorar eines, canals, xarxes, processos de selecció, entrevista de feina, però són també ingredients i blocs que haig de tenir recollits i subdividits en tasques i en feines que m'aportaran, diguem-ne, després, com veieu, al pla de recerca, que, diguem-ne, englobaria tots aquests ingredients o tots aquests blocs. Llavors, entrem una mica en la següent presentació, en la següent pantalla, a parlar tant d'autoconeixement com de mercat. Autoconeixement, com l'entenem relacionat amb la feina, enfocat a l'objectiu de conèixer-nos a nivell laboral. Aquí us ho definim com a procés d'introspecció i reflexió que ens permet identificar què vull, què serien els interessos que em mouen, quines motivacions tinc a nivell laboral, què puc fer i com ho puc fer, què serien les meves competències. Les competències, tot el que poso en joc
habilitats, coneixements, destreses, experiència, tot el que poso en joc a l'hora de desenvolupar una feina. I aquestes competències les he pogut anar adquirint al llarg de la meva trajectòria laboral, però també en formacions, realitzant un hobby a nivell personal. Llavors, aquestes competències, més els interessos, més les motivacions, com diem, que tinc, són les que em defineixen com a treballadora i em diferencien de la resta de persones. Són les característiques que jo hauré de, diguem-ne, validar, donar a conèixer, que em permetin diferenciar quan estic aplicant en la recerca de feina. Serien aquests punts forts i a millorar que jo detectaria en mi. Per tant, l'altra pota que dèiem, l'altre ingredient d'aquell esquema que teníem del projecte laboral, dels ingredients del projecte laboral, seria el mercat de treball. Important també conèixer quines característiques té i explorar algunes parts en concret, com veurem. Les característiques del mercat de treball són molt variables, són molt flexibles, i més en una situació de crisi i de pandèmia que estem patint. Però es caracteritzen en aquest moment per poques ofertes de treball, molts requisits per accedir, moltes persones apuntades. Llavors, aquestes ofertes estan a internet o circulen per exemple, a la xarxa de contactes i no són tan visibles. Això em posa de relleu que haig de tenir les competències digitals per les característiques del sector del mercat del treball actual, les haig de tenir molt desenvolupades. Haig de poder moure a nivell digital i també haig de poder detectar i ampliar quina és la meva xarxa de contactes, perquè pel que estem veient, aquestes ofertes circulen per aquests canals, per internet i per la xarxa de contactes sobretot. També us he marcat aquí en les característiques en negreta la incertesa i la demanda de gran flexibilitat. I les he marcat en negreta perquè això són característiques que fa temps, evidentment, que són protagonistes, però, com dèiem, per la situació actual encara han pres més força. Llavors, implica un esforç encara més gran, entre cometes, d'adaptació i d'explorar molt bé aquest mercat canviant que em permeti anar també ajustant els objectius que em plantejo i si m'haig de formar o no, o sigui, veure quines accions haig de fer per poder-me adaptar a aquest canvi constant en aquest mercat de treball. Com ho podré fer això també? O com podré pensar quines accions haig de fer per poder avançar en aquesta línia? Seria, com dèiem, explorar la situació del mercat laboral i de l'ocupació que m'interessa. També els tipus d'empresa que ofereix aquesta ocupació, les empreses que hi ha al territori que ofereixen aquests llocs de treball que m'interessen, territori entès com la zona geogràfica fins a la qual jo estic disposada a arribar, sigui Terrassa o si jo estic disposada a anar més lluny, també tinc aquestes opcions detectades. Llavors, el meu territori ha d'ampliar, la meva exploració d'empreses l'hauré d'ampliar perquè jo puc anar més lluny i ampliaré les meves opcions d'inserció, com veurem. Els requisits i el que ofereixen, els requisits que demanen aquestes empreses i el que ofereixen, i molt important, els canals per a on recluten. Aquí seria detectar aquella empresa a la que jo vull aplicar, vull fer una autocandidatura, jo m'ofereixo, l'empresa no ha posat, de moment jo no he detectat cap oferta, almenys visiblement, que estigui a la llum publicada, i jo vull contactar, però clar, no sé si la millor manera és seguir-lo a les xarxes, si a LinkedIn, si vaig inscriure a una empresa de treball temporal o un intermediari, venir aquí a Foment, perquè no sé com aquesta empresa recluta. Doncs és el que també puc explorar, és el que necessito explorar. Llavors, a la següent pantalla ens plantegem el balanç. Us convido a fer aquest balanç, de dir, jo ja m'he explorat en el sentit de sé que se'm dona bé, sé quins són els meus recursos, sé què puc oferir a les empreses, per a què poden comptar amb mi, i he explorat el mercat que m'interessa, el mercat local, els sectors que m'interessen, el tipus d'empresa que hi ha en aquests sectors, i faig un contrast, que seria aquest equilibri, aquest contrast entre el que jo puc oferir, les meves característiques personals, i el que demana l'empresa. Aquest encaix, diguem-ne, en els requisits que demana l'empresa respecte al que jo tinc, m'indicaria el meu grau d'ocupabilitat, és a dir, quant d'ocupable soc jo per a aquella professió, quantes possibilitats tinc de trobar feina en aquella ocupació. Quan més hi ha aquest encaix perquè reuneixo el que demana aquell perfil per aquella ocupació, més altes són les meves possibilitats d'inserció en aquella ocupació, per exemple.
Llavors, un cop he fet aquest contrast, valoro, surt un resultat, veig que sí que encaixa, com dèiem, o que no encaixa. Si encaixa el meu perfil en aquestes demandes del sector on vull treballar, per exemple, defineixo ja el meu objectiu laboral, que com veurem ara és molt important que sigui molt concret, que sigui mesurable, ara entrem al detall. I a partir d'aquell objectiu laboral, com dèiem, organitzo totes les tasques i accions i les organitzo també cronològicament, les temporalitzo per poder arribar al pla d'acció que dèiem. Resulta que no encaixa, que el meu perfil no encaixa perquè he detectat que haig de millorar les meves competències digitals o el meu nivell d'anglès, el meu nivell de català. Doncs vaig a veure amb informació, amb assessorament, si haig de fer unes pràctiques, si haig de fer una formació. Tot això em permetria decidir, per això deia que prenien decisions. En la següent pantalla tornem o us plantejo de nou a visionar aquell esquema que ja hem vist anteriorment, però ara, dels blocs que componen el projecte professional, però ara centrant-nos en l'objectiu laboral, de la importància de definir de què vull treballar. Seria una mica el que aniríem a veure a continuació. Per què diem que és important definir l'objectiu laboral, l'objectiu professional? Perquè no podem treballar de tot ni de qualsevol cosa, com sabem. L'objectiu professional ideal seria aquell que m'agrada, és a dir, he detectat que m'interessa, que em motiva, que se'm dona bé, com dèiem, que tinc les competències necessàries per poder realitzar-ho i que és demandat pel mercat de treball. Això seria, diguem-ne, com l'ideal de pensar en què puc treballar, on realment tindria més opcions de poder realment tenir èxit en la inserció. Llavors, aquest apartat que us plantejo aquí, la següent pantalla, com definim objectius? Aquest també és molt important. Ens serveix aquests criteris, aquestes recomanacions de definició d'objectius, ens serveix tant per l'objectiu professional gran, diguem-ne, el central, el treballar. Vull treballar, ara veurem un exemple, d'administrativa comptable i una sèrie de coses més que ara concretarem i que ara us explicaré. Serveix per aquest, diguem-ne, objectiu gran i serveix també per quan jo hagi de desgranar aquest objectiu gran, com l'aconseguiré? I l'hauré de desgranar, com dèiem, en tasques i mini-objectius o objectius diaris, per exemple, diaris o setmanals o mensuals, i aquests criteris que ara us explicaré també m'haurien de regir a l'hora de formular aquestes tasques que hauré d'anar fent en el dia a dia o setmanalment. Llavors, aquí us plantegem que aquests objectius han d'estar definits i formulats en positiu. És a dir, no serveix dir no sé de què vull treballar, però tinc clar, per exemple, que no vull treballar en l'àmbit de la comptabilitat. Doncs, d'administrativa comptable, aquest àmbit no el vull, o aquesta posició no la vull. Administrativa, però d'una altra cosa. Això no seria en positiu. El positiu seria des del sí. També haurien de ser concrets i específics perquè estan acotats i em permet també enllaçar amb la següent característica, que seria que siguin mesurables, que es puguin quantificar, com ara ho veurem, que pugui plantejar indicadors qualitatius i quantitatius per saber si aquell objectiu l'estic assolint de manera, o aquella tasca l'estic assolint de manera adequada. Que siguin aconseguibles, també és molt recomanable, que em motivin. Seria trobar aquest equilibri entre que suposin un repte, perquè el vull fer com a repte i alhora el pugui assolir perquè sigui del meu perfil, perquè jo tingui opcions reals de poder fer-lo, que seria el de baix també. Ens enllaçaria amb que aquests objectius també han de ser realistes pel meu perfil, per la meva disponibilitat horària, per una sèrie de requisits que ja són personals i que jo ja hauré explorat prèviament en l'apartat d'autoconeixement, per exemple. Per quan els vull aconseguir? El temps també és molt important a l'hora de poder determinar els objectius. Tant el temps que jo estic disposat a invertir en el meu dia a dia o en la meva setmana, que també ho parlarem ara quan parlem de la gestió del temps, com el temps que jo em plantejo d'entrada per aconseguir aquest objectiu. Jo d'aquí un mes o durant aquest mes vull buscar feina i faré un calendari setmanal durant 4 setmanes perquè m'he plantejat que en un mes vull provar si he trobat feina en aquestes 4 setmanes. Jo en soc responsable. Aquest també és un objectiu molt important, una característica molt important, perquè ha de ser que jo el pugui realitzar, que no depengui d'un altre. Jo en soc responsable. I el darrer punt de com definir els objectius,
serà el com m'afectarà a mi, al meu entorn. Que jo posi en pràctica aquest objectiu, si jo ara començaré a treballar també per les tardes, per exemple, això implica que fins ara la meva parella es podia fer càrrec de certes activitats i ara no. Això com afecta el meu entorn, el grau d'afectació compensa, no compensa, són coses a explorar. Seria ecològic si no diguem-ne, genera cap canvi que generi malestar o que produeixi un efecte secundari o aspectes que haguessin de tenir en compte també. Passem, doncs, a la següent pantalla, on ens plantegem en concret un objectiu, una proposta d'objectiu que ara us comento i li farem el checklist de si ens passa aquests filtres que hem dit, de positiu, específic i de més. Jo us plantejo que no seria un objectiu gaire concret dir que busco feina administrativa. Això seria un objectiu poc concret, li mancaria molta xitxa, li mancaria molta informació. Més concret o més elaborat seria aquest. Per exemple, buscar feina d'administrativa comptable en una empresa multinacional del sector logístic a Terrassa o Sabadell en el proper mes. Llavors, podem repassar, i penseu també a casa, si voleu, això està plantejat sota aquests criteris que dèiem de definició d'objectius. Està en positiu? Sí, perquè diu buscar feina administrativa. Està plantejat des del vull. És específic i concret? Sí, està especificat en l'àrea comptable, el sector logístic, o sigui, una multinacional. És mesurable? Sí, serà mesurable perquè jo després en les tasques, en subtasques que faré setmanalment o diàriament per aconseguir aquest objectiu en 4 setmanes, les faré quantificables i a nivell qualitatiu també les podré explorar, amb la qual cosa faré que es puguin mesurar, per exemple. És motivador aquest objectiu? Doncs sí, perquè jo ja he treballat, per exemple, en aquesta posició com a administrativa comptable. A més, he fet una formació recent en matèria de comptabilitat i em motiva posar en pràctica tots aquests coneixements teòrics recents que he après. També realista, doncs sí, realista perquè jo m'he plantejat anar a Terrassa o Sabadell, perquè són les zones per on jo m'he plantejat començar, perquè també enllaço amb la descripció d'ecològic, és el que menys em pot alterar la meva situació a nivell de conciliació, per exemple, i de més. El temps està plantejat en aquest enunciat d'objectiu, perquè jo em plantejo de moment un mes. Això implica que faré la distribució de tasques setmanalment i l'aniré avançant fins a arribar al mes. Un cop fet això, veuré si cal ampliar, si cal reformular, si cal afegir noves tasques a fer, vull dir, noves accions per poder, nous passos per poder assolir aquest pla de recerca. Llavors, continuaríem una mica per anar tancant aquest bloc segon, que estem per ubicar-nos a la part segona del seminari, que estàvem parlant de tots els ingredients que tenen a veure amb l'elaboració del projecte professional. Venim, aquesta prèvia, venim de balanç professional, he explorat qui soc, què ofereixo, mercat laboral, tinc determinat o concretat un objectiu laboral i, a més, l'he concretat seguint aquests criteris de positiu, mesurable, ecològic, el poso per escrit i segueixo endavant. Segueixo fent aquestes passes que us indiquem aquí, que seria explorar quins canals són els més adients per a aquest objectiu laboral que jo m'he plantejat, explorar també la meva xarxa de contactes, les meves xarxes professionals, tinc presència digital o no, la tinc unificada a les diferents xarxes potenciant una marca. Tota aquesta part cal que ho faci o no, anem a veure en funció de les empreses, en funció del meu perfil. Faig el currículum meu adaptat a cada oferta, a cada objectiu, ja sigui creatiu, funcional, per competències, i el vaig adaptant. Si tinc més d'un objectiu laboral, per exemple, vull treballar l'administrativa comptable i l'administrativa al Departament de Recursos Humans també, perquè tinc dues trajectòries professionals paral·leles amb experiències, informacions i competències en els dos àmbits, en les dues posicions, i podria fer-ho. Hauria de fer 2 currículums diferents, hauria d'explorar els canals i fer com 2 rutes o fer 2 plans de recerca diferents en paral·lel. També tenir treballat i presentat un pas a fer en funció d'aquest objectiu, d'aquest currículum, seria com jo em presento, com acompanyo
les meves dades objectives, que serien les que apareixen al currículum, com l'acompanyo amb una carta de presentació que podria ser el discurs tradicional per escrit, el format més clàssic de carta, o quan parlem de l'elevator pitch, que no deixa de ser aquest terme anglosaxó, però que el que recull és aquesta descripció breu meva sobre trajectòria laboral, objectius i competències, i haig de ser capaç de poder explicar-ho breument en una entrevista de feina, poder-ho adaptar a la bio o a les dades de presentació de les diferents xarxes professionals. I tot això, com ho concreto, tot això que hem vist ara, com ho passo al paper, com ho cronometro, diguem-ne, en el sentit temporalitzo, com ho porto a la pràctica, que seria el tercer bloc, la següent pantalla que veurem, que seria l'execució del pla d'acció. Aquí ja anirien a veure com poso en pràctica aquest pla, tenint en compte també la gestió del temps, que ara en parlarem. Què veurem llavors en aquesta part? Com dèiem, concretarem el meu pla d'acció, que seria, com dèiem, tenir detectat l'objectiu, tenir detectades les tasques a desenvolupar, seria organitzar totes les tasques de menys o de més a menys ordre, prioritat, importància i temporalitzar-les. Temporalitzar-les a nivell, agendar-les a nivell de calendari i també de dedicació. Tinc previst que aquella tasca em portarà 2 dies. Bé, doncs quins dies, quins horaris, això també ho puc fer, amb aquesta idea de temporalitzar els objectius, però ja dic, diaris, setmanals, com vulguem. També aquesta tercera part del seminari té 2 temes més a treballar, que seria com optimitzar, tenint en compte el pla, com optimitzar el pla, tenint en compte aquests aspectes com seria la gestió del temps i la gestió també molt important de la motivació, de les expectatives en la recerca. Continuem. Llavors, com dèiem, el meu pla d'acció tindrà, repassem una mica, això ja ho hem comentat, però ho repassem perquè és important. Tindrà el meu objectiu laboral detectat i concretat, detallar totes les passes i tasques que haig de fer i fer-ho cronològicament, que haig de fer per aconseguir-ho, i fer un seguiment i una avaluació de com m'està anant. De dir, jo això que m'he plantejat, com dèiem, era realista, com sé si estic anant per algun camí, pensava que dedicaria tantes hores i no me'n surto, sí, doncs per això us plantejava que ha de tenir indicadors quantitatius i qualitatius, que en parlem. Per tant, ha de ser flexible i m'ha de permetre revisar aquests objectius. Si parlem, com dèiem, d'una societat tan canviant, d'un mercat de treball molt incert, que dèiem a la primera part del seminari quan parlàvem de mercat de treball, com puc contrarrestar o com puc una mica adaptar-me d'alguna manera a aquestes accions tan canviants? Doncs justament amb la planificació, com dèiem, i amb l'adaptació i la revisió dels objectius. És a dir, potser jo no em plantejava que això durant un mes passaria no sé què, doncs anem a veure com abans aquesta ocupació no tenia tanta demanda, però ara sí, com m'organitzo una mica amb els canvis que van sorgint. Aquí us plantejo també la idea de tenir en compte els indicadors, perquè justament és el que dèiem, que havien de ser mesurables els objectius, quan parlaven de la definició d'objectius, proposaven que havien de ser mesurables i es podien concretar. Llavors, per exemple, com un indicador quantitatiu, jo podria pensar que una de les tasques o un dels objectius que em plantejo és fer una autocandidatura a 10 empreses del sector que jo ja he explorat prèviament, ja sé com haig d'aplicar, o sigui, quins canals faré servir i em plantejo fer el procés d'arribar a aquestes 10 empreses. I això m'ho plantejo fer aquesta setmana, del 22 d'octubre fins al dimarts vinent. Com sabré si aquest objectiu era assolible o no? Si era... Doncs puc pensar, si jo penso, si faig el 50%, o sigui, en comptes de 10, aconsegueixo enviar 5 candidatures, consideraré que és suficientment bo, és un exemple, suficientment bo l'assoliment d'aquesta tasca. Si és menys de 5, doncs no, consideraré que no és adequat. Què ha passat? No he trobat la informació, però sí ja la tenia, no he tingut temps, he tingut moltes interrupcions, que ara en parlarem. Què ha passat? És més, si aconsegueixo entre el 60 i el 80%, diré que he anat assolint aquesta tasca, aquest objectiu molt bé. I si faig el 100%, doncs perfecte. Vol dir que m'he organitzat, ho he plantejat i ho he pogut portar a terme. Això potser ens podria ajudar, com a exemple.
A nivell qualitatiu, doncs clar, trobem tots els indicadors que no responen a números, no? Seria més opinions, aspectes més subjectius, entrevistes, enquestes, no? Això em fa pensar també, per exemple, en què jo, una de les meves tasques era fer un currículum infogràfic, afegint competències, i és un pas nou. Jo ja tenia el meu currículum tradicional anterior i ara he fet un canvi. I vull explorar, vull veure si aquella tasca de fer el currículum si es rep bé, no? Si s'ha assolit correctament. Llavors, la presento a 2 o 3 persones del meu entorn i els pregunto l'opinió de què els sembla aquell currículum. Llavors, aquesta informació qualitativa és una informació subjectiva, evidentment, sota el punt de vista d'aquestes persones, però em pot ajudar a veure si, com elles em coneixen, si s'està transmetent, per exemple, tot el que jo sé fer, si l'empresa que ho rebi podrà entendre la meva trajectòria, el que jo he fet, el que jo puc oferir. Doncs tindria un indicador qualitatiu també fent aquesta tasca, per exemple. Llavors, en aquesta altra presentació tenim una graella que està extreta de la pàgina web de Mapa Laboral, que és una web que també us recomano explorar, qui no la conegui, per poder tenir molta informació relacionada amb també la planificació i la recerca del nostre projecte. I aquí us presenta 5 àrees, 5 blocs a treballar. Us parla d'accions i tasques, recursos necessaris, com es temporalitzaré aquestes accions, quins resultats espero i el seguiment dels resultats, que és una mica també el que havíem vist prèviament. Seria respondre a aquestes preguntes. Les accions, trec aquest llistat d'accions de què haig de fer per aconseguir aquell objectiu que m'he plantejat. Recursos necessaris, quins materials, quines eines necessitaré, el temps, temporalització, quan ho faré, el temps, com dèiem, del que disposes per a fer-ho i el temps que necessites per a realitzar les accions. Què espero d'aquesta tasca? Quins resultats obtindré? Per a què ho faig? I el seguiment de l'execució. Quins resultats obtindré? Com dèiem, utilitzar indicadors qualitatius o quantitatius, per exemple, com hem vist. La següent pantalla us presento el mateix exemple anterior, que és el que ens està fent de fil conductor, aquest exemple d'administrativa comptable, al sector logístic d'una multinacional, per exemple, Terrassa o Sabadell, en 3 tasques. O sigui, és un cronograma, com li vulguem dir, un esquema que ens permet, en aquest cas només hem posat 3 tasques, però evidentment hauria d'omplir amb totes les que jo he pensat, tots els passos que jo he pensat que necessitaria. Si aquí ens fixem en la tasca 2, per exemple, en l'objectiu 2, que us he posat obrir el meu perfil de LinkedIn, doncs els recursos necessaris serien, per exemple, tenir informació de la xarxa, conèixer com funciona LinkedIn, conèixer quins grups puc seguir, com puc generar tràfic al meu perfil, veure una mica tot això. Tinc la informació? Endavant. No la tinc? Per exemple, puc visionar un webinar que hi ha aquí al servei, que Foment, que parla justament de com concretar i com millorar les opcions a LinkedIn. Com ho faré? Quin temps hi dedicaré? Doncs 1 hora per visionar el webinar, que és el que duraria, el que ja està gravat, i 5 hores, aquí inicialment em plantejo 5 hores de registre com una prèvia per començar a elaborar les meves dades. Potser necessitaré més, que serà la tasca 6-7, ja veuríem, aquí no apareix, per el que dèiem, seguir grups, redactar la bio de manera adequada, completar tot el que consideri. Què espero obtindre? Quins serien els resultats a obtenir? Doncs tenir aquesta presència digital elaborada i enfocada al meu objectiu laboral. Com veuré com ho estic fent bé? En aquest cas és senzill perquè em permet comprovar el meu perfil públic. Doncs, quin és el tràfic també que s'està generant, com se'm veu en aquesta xarxa. Seria una mica l'exemple. I la següent pantalla ja teniu, diguem-ne, el calendari. Seria com la temporalització. Jo tinc tot el llistat de tasques detectades, sé quan les faré servir, els recursos que faré servir, quan estimo que em durarà aquella tasca per assolir-la i en aquest cas ja ho passo al calendari. En aquest cas seria una setmana i després teníeu una setmana, vull dir, a partir d'avui, i teniu uns exemples de, seguint els objectius, les tasques anteriors, posar-ho. Per exemple, avui, de 10 a 11, us he posat, tot i que hem començat més tard, us he posat a participar en el webinar sobre planificació a Foment. Jo ja m'havia agendat al meu calendari aquesta tasca. Després començaré a explorar, si és que jo ho haig de fer, potser ja no ho haig de fer, començar a explorar plantilles a través del Canva o d'altres opcions.
Clar, aquí hem de tenir en compte que vosaltres estareu, les persones que esteu participant avui, en diferents moments d'aquest projecte professional, oi? I hi haurà persones que ja tindran definit l'objectiu, potser no tan concret, o sí, de com ho hem vist, i només hauran de concretar, ja tindran tasques realitzades o no, o persones que estan en un moment de no saber per on començar. Per això vull dir que clar, aquesta temporalització ve determinada de les tasques anteriors, no? Aquesta prèvia, però implica, com deia, aquest inici de reflexió en tots els sentits. Sí? Doncs continuem. Aquí us plantejo, com dèiem, quan parlaven a l'inici de la part 3, del contingut d'aquesta part 3, la importància també de tenir en compte aquestes recomanacions a l'hora de gestionar el temps perquè ens ajudaran a optimitzar i a poder concretar millor aquesta execució del pla. Aquí us recomanem destinar un temps exclusiu per a la recerca de feina al llarg de la setmana, dies i hores determinats. Sí, això ja ho valorareu. Si jo divideixo el dia, que és el punt 2, en blocs o en àrees, jo tinc detectat quantes hores dedico al dia per tasques de la llar, pels meus hobbies, per tenir cura de la família. Veig que no són i són obligatòries, les que no ho són ja ho veuré ara ho parlarem, com ho puc gestionar, i veig que em queden 3 hores o 10 hores al dia, 1 hora al dia o 10 hores a la setmana. Llavors ho haig de distribuir. Si cada dia faré recerca, ja que, per exemple, cada dia es poden publicar ofertes, o faré una distribució d'uns dies sí, uns altres no, i els hi dedicaré més hores cada dia. Aquí també recomanem que tingueu en compte les interrupcions quan planifiquem, perquè jo potser m'he pensat aquesta tasca en durarà 2 hores i poden passar moltes coses. Mira, avui ens ha passat a l'inici del seminari que ens havíem planificat 1 hora d'inici i no ha pogut ser. Doncs el mateix, potser jo em planifico 2 hores i al final no podria ser. Llavors, tenir-ho en compte per compensar. Compensar, ser flexibles, com dèiem, i tenir en compte aquestes estratègies que us proposo aquí de compensació, que no és res més que dir jo avui no m'he pogut connectar o no he pogut fer la tasca que volia, aquelles 2 hores les vull distribuir al llarg de la setmana en mitja hora cada dia o un dia dedicaré 2 hores més a la recerca de feina. Això ho faré com jo consideri. A la següent pantalla també continuem amb aquesta gestió del temps, en aquestes recomanacions, i us valorem també que penseu en quin suport faré servir, que això en parlarem ara a eines, a la quarta part, però quin suport faré servir per portar aquest pla d'acció, perquè una cosa és el contingut del pla, que és el que ara estem treballant, que ha de tenir tasques, el temps controlat, tal, i una altra cosa és com jo m'organitzaré, si utilitzaré una agenda de paper, una llibreta, un calendari del Google Calendar o un calendari de l'agenda, un cronograma, un mapa mental, que ara ho veurem, escollir que poden ser més d'unes eines i a vegades són complementàries unes d'altres. Per tant, recomanació molt important també, registrar sempre el que faig perquè em pugui facilitar aquest seguiment i posar data d'inici i fi als objectius i a les tasques. Continuem. Us deia també abans que era important, de la mateixa manera que gestionem o pensem en la gestió del temps, pensar també en aquesta mirada més relacionada, mirada personal, més relacionada amb les meves motivacions, les meves expectatives davant de la situació d'atur o de canvi professional, per exemple. Perquè jo us plantejo aquí, si us identifiqueu amb aquestes situacions que hi ha a la pantalla, perquè són molt habituals. És molt habitual tenir baixes expectatives davant de la situació, que hi hagi desmotivació al llarg del pas del temps, que hi hagi una pèrdua d'interès per fer una recerca de feina constant. Podem començar amb molta força perquè jo he pensat, ostres, doncs tinc tot molt clar, tinc l'objectiu ja definit, començo, no? Jo m'havia fet unes expectatives també perquè hi ha una necessitat, potser, evidentment, d'urgència per treballar, però aquestes expectatives no s'estan complint. Llavors, a la següent pantalla us plantejo, si no s'estan complint, com les puc gestionar perquè no em faci sentir, per exemple, malament, o què està passant que no s'estan complint. Moltes vegades no està a les nostres mans, com deia, no té a veure amb mi. Hi ha altres factors de mercat, d'altres situacions que no estan a les meves mans, però com jo em sento amb aquestes situacions, si m'afecta, si no m'afecta, quina tolerància tinc a la decepció, a la frustració. El fet d'establir objectius, planificar, gestionar el temps, és aquesta idea de control. Sembla que, com dèiem, controlo en part la situació i alhora, si ho vaig assolint, com deia, em puc anar motivant. Llavors, això em puc ajudar
a disminuir aquesta sensació de frustració, de malestar. També recomanable, relativitzar una mica els èxits i els fracassos. Tothom hem tingut situacions en què ens ha anat bé i altres que no tant. Doncs llavors, poder fer aquest exercici de memòria, de veure quines coses m'han passat en el passat, inclús a nivell de recerca de feina, com m'he organitzat en el passat, que m'ha facilitat opcions, he tingut èxit i això com ho puc extrapolar a dia d'avui. També penseu que la situació d'atur no ens defineix com a persona o com a professional. Igual que jo he tingut experiències d'èxit, he tingut treballs, he desenvolupat feines, que ara no l'estigui desenvolupant no vol dir que això disminueixi evidentment, les meves habilitats o les meves capacitats. També és molt important això, estar en constant formació, accés a informació, accés a recursos, perquè, com us deia, aquesta sensació de tenir informació, i és així, aconseguir informació també ens permet tenir més opcions. També veure quin és el temps, com dèiem, i quin és l'esforç que jo estic disposant, com m'implico, quina responsabilitat puc tenir en aquest moment en la recerca de feina, quina energia puc tenir a l'hora de buscar feina en aquests moments. Estic en un bon moment, tinc totes les, diguem-ne, àrees de la meva trajectòria, de la meva vida més o menys organitzades i em puc concentrar en la recerca de feina, o tinc altres situacions personals que també s'han de millorar i que impliquen cert malestar o que no em puc concentrar tant en la recerca de feina, per exemple. Tot això ho haig d'explorar molt bé. I per últim, en aquesta pantalla també us parlo de la xarxa de contactes, la importància d'identificar-la, augmentar-la com a eina de suport, com a eina tant perquè em pugui servir per tenir informació, per augmentar opcions d'ofertes de feina, tenir informació, com també per contrarrestar aquesta sensació de solitud que a vegades té la recerca de feina, el poder compartir amb altres persones, demanar assessorament, per exemple. Llavors passem ja al darrer punt de contingut, que és el punt 4, d'eines i recursos del seminari. I què veurem en aquesta part? Doncs veurem eines per poder, diguem-ne, posar sobre el paper entès com a metàfora, portar a la pràctica el pla d'acció, com pugui ser un mapa mental, un cronograma. També parlarem dels lladres del temps, que són aquestes interrupcions i com influeixen a l'hora de temporalitzar el nostre pla. Us explicaré la tècnica Pomodoro, que també és una tècnica útil per a la gestió del temps, i alguns apunts sobre recursos digitals que també podeu explorar, tot i que no abordarem en aquest espai, però que podeu explorar per si us poden ajudar a l'hora de posar en pràctica el pla. Aquí, en aquest mapa mental, us presento aquest diagrama que està organitzat amb un eix central, que seria en aquest cas l'objectiu laboral, que és l'objectiu que estem veient sempre al llarg del seminari, que és administrativa comptable, i està plantejat per la setmana del 26 al 30 d'octubre, per exemple. Com veieu, de l'eix central pengen ja associats, en aquest cas, currículum, carta de presentació, el tema de treballar a les xarxes professionals i canals, per exemple. Evidentment, aquí anirien penjant o més, si només ho faig per una setmana, doncs aquests 4 ja en són vàlids, però si ho fes un mensual seria molt més gran aquest mapa. Si el faig setmanal, el faig acorde amb aquestes tasques a desenvolupar. D'aquests blocs de currículum, carta, xarxes i demés, penjarien les tasques a realitzar. En aquest cas, exploro opcions de contingut per fer la carta, la data de cada objectiu. El mapa mental no està per això calendaritzat al llarg de la setmana quins dies faré cada cosa i l'horari o la durada d'aquella tasca. Això ho puc fer a banda o puc fer amb una agenda, com hem vist, amb un Excel, amb una agenda de paper, com consideri. Llavors, l'altra tècnica que podem també fer servir, l'altra eina, seria aquest cronograma. Com veieu, no perdo de vista sempre el meu objectiu, perquè és el que em marca les tasques a realitzar. En aquest cronograma teniu detallat 10 possibles objectius tasques. Serien tasques, però com us deia, l'interessant és que estigui registrat o concretat en format objectiu, o sigui, seguint aquelles indicacions que dèiem, realista, positiu, ecològic. Aquí també teniu temporalitzat, diguem-ne, a nivell diari i setmanal, ens dona una imatge visual de què m'ocupa al llarg del temps, diguem-ne, cada tasca a realitzar, per exemple.
Ara passem a parlar dels lladres del temps. Com dèiem a la presentació d'aquesta part, és important pensar si jo tinc o si jo funciono sota aquestes interrupcions. Els lladres del temps els definiríem, com teniu aquí, com interrupcions que no ens permeten continuar o començar una activitat prevista. Ja siguin interrupcions internes, perquè no sé dir que no, si sempre estic disposat per deixar el que estic fent per respondre a la demanda dels altres, té a veure amb característiques personals, tarannat, hàbits, no estic acostumat o no se'm dona bé. La planificació i la gestió no és una competència que jo posi en pràctica i ho hauré d'explorar si això ho haig de millorar. O interrupcions externes, que són del meu entorn i les provoquen altres persones. Aquestes seran més difícils de controlar, tot i que jo puc informar, per exemple, al meu entorn, en horari de matí, de dilluns a divendres, fins a les 12, no contacteu perquè estaré concentrat en tasques de recerca de feina. Que em facin cas o no és una altra cosa, no? Però el com jo gestiono, en el cas que no em facin cas, igualment contactin, com jo gestiono aquesta interrupció, si deixo, com dèiem, tot el que faig i faig cas o no, sí que està a les meves mans, que seria aquesta part de com jo organitzo aquest lladre del temps, aquest saber dir que no, per exemple. Llavors, en la següent pantalla us proposo un exercici, un autoregistre, que indica, com veieu, alguns lladres que, com seria la manca de priorització, el perfeccionisme, per exemple, n'hi ha molts, seria que vosaltres detectéssiu si us trobeu en aquestes situacions, si us està passant o us ha passat alguna vegada això. Manca de priorització, per exemple, perfeccionisme, interrupcions externes, com dèiem. Ens podem plantejar algunes preguntes que ens faci pensar si això a mi em passa. Per exemple, en el cas de la manca de priorització, cada dia sé quines coses haig de fer, el que dèiem, em faig aquest registre setmanal de tasques i les porto a terme o vaig fent segons surt la necessitat. Segons surti la demanda vaig fent. Clar, llavors potser estic fent tasques que no són tan prioritàries. És aplicable a mi? Si jo responc que sí, o fins aquest sí o no, quant d'aplicable és a mi a nivell quantitatiu, quin és el grau? Qui es proposa del 0 al 10, doncs és aplicable en un 8. Ostres, doncs potser sí que haig de veure l'altra columna de quines coses em poden ajudar perquè aquest lladre el tinc bastant arrelat en el meu funcionament. A la següent pantalla us parla una mica també d'aquests lladres interns com desordre, organització, l'ús correcte de les tecnologies. Per exemple, consulto sovint el correu electrònic o tota l'estona l'estic consultant o només quan m'avisa o sé organitzar, no sé, dedico organitzar, vull dir, a les carpetes, dedico moltes hores a consultar el telèfon, les xarxes, quant d'aplicable és i quines coses podria fer. Després tenim el dificultat per dir no, que aquest ja l'hem vist o aquest és important perquè és aquesta idea que si em veig fent coses sovint que no tenia previstes, per no voler dir que no, per no poder-ho dir perquè em sap greu, no vull quedar malament o perquè realment m'ajuda, o sigui, m'agrada ajudar els altres, per exemple. Continuem, doncs, amb aquesta idea de gestió del temps. Aquí us proposo també la tècnica Pomodoro, que potser la coneixeu perquè se n'ha parlat bastant, que és un mètode que permet la millora de l'administració del temps dedicat a una activitat. I funciona per programació de cicles. Aquests cicles, quan es completen, s'intercalen amb períodes de descans i recompenses. En la següent infografia, veieu que seguint les agulles del rellotge, us proposem uns 5 passos amb els 6 que haurien de seguir per poder-ho realitzar. Com veieu, podem escollir una tasca, fixar el cronòmetre en 25 minuts i treballar en aquesta tasca de manera concentrada, sense aixecar-me de la cadira o del lloc on estigui, fins a acabar el temps, evitant aquests lladres possibles del temps que apareguin i treballar concentrats en aquesta tasca fins que soni l'alarma o l'alerta. Quan acaba el temps, m'anoto el cicle, m'anoto un cicle completat que li diuen un pomodoro. He fet un pomodoro. Descanso 5 minuts, que seria com la meva recompensa, i reprenc, torno al punt 1. Quan he completat 4 cicles, quan tinc 4 pomodoros anotats, em puc permetre o em dono una altra recompensa més llarga, en aquest cas de 15-20 minuts, per exemple.
ja estem arribant també a la part final del seminari i us plantejo eines de planificació digital, en el sentit que fins ara hem vist en aquesta tercera part quins són els ingredients o quines parts ha de tenir el meu pla de recerca i algunes eines com el mapa mental, el cronograma, que em poden permetre, ja sigui a través d'un Excel, ja sigui una agenda, ja sigui una infografia, ja sigui, em poden permetre portar-ho a terme. Però també hi ha algunes eines, hi ha moltes, però jo aquí només us anuncio algunes eines que ens poden ajudar a concretar. Teniu el Google Calendar, que és la més coneguda i no entrarem al detall, però que ens permet, com sabeu, permet posar tasques en el dia i l'hora, vull dir que vulguem, afegir tasques i tenir l'agenda, convidar contactes, em permet això concretar molt i és molt coneguda. També hi ha l'Outlook, que també té aquest calendari i és potser la més coneguda, la més utilitzada. També tenim Symbaloo, que ara en parlarem, que també és una plataforma o una aplicació gratuïta per organitzar llocs web, que ara en parlarem. I hi ha el Trello, que també és una aplicació que permet gestionar les tasques a fer en columnes. Potser aquesta aplicació està més pensada per treballar a nivell laboral en gestió de projectes, perquè em permet compartir projectes, compartir tasques entre persones, un treball col·laboratiu, però també hi ha l'opció de fer-ho a nivell personal perquè planteja aquesta divisió de tasques en columnes de totes les tasques que tinc pendent de fer, les que estic fent i les que estan ja fetes. Seria com aquesta opció de 3 columnes. Però us plantejo, en tot cas, explorar-ho i al final això és una feina també que heu de fer, en funció de cadascú com sigui, si és una persona que té més competències digitals, si li agrada, si treballa més amb el mòbil, treballa amb l'ordinador, la tablet, si soc més de tocar el paper, més analògica, al final és tenir la informació, ampliar, si vosaltres penseu en planificació digital, us sortiran moltíssimes apps i plataformes, com per exemple la que tenim aquí, aquest logo del tomàquet, que és el Pomodoro Timer, que no deixa de ser una app també gratuïta que podeu programar el temps i no deixa de ser una eina que ens permet posar en pràctica la tècnica del Pomodoro que us he explicat abans. Llavors, us vull explicar més en concret l'aplicació del Symbaloo perquè, com dèiem, permet organitzar els enllaços web en forma de botons, com ara veurem. Us ho comento també, a banda que pugueu donar-vos d'alta, registrar-vos i organitzar, perquè funciona com un navegador i el podeu organitzar creant al final com un escriptori virtual amb els botons, diguem-ne, que és molt visual, amb els botons que considereu, per exemple, de canals de recerca o del que considereu. Llavors, no haig d'anar a buscar, sinó que directament puc enllaçar amb la pàgina web que vulgui, que he registrat prèviament. També us ho recomano, o us ho volia explicar, perquè des del Servei de Terrassa Ocupació s'ha fet un webmeet, aquests blocs de temàtica similar dins de Symbaloo, que recull eines i recursos web útils per a la recerca i teniu enllaçats aquí en la pantalla us sortirà l'enllaç quan rebreu la presentació. Llavors, la següent pantalla podeu veure aquest enllaç on ens portaria del Symbaloo, aquest Symbaloo del Terrassa Ocupació, que en aquest cas ja us donem, diguem-ne, feina feta en el sentit que hi ha molta informació sobre recerca de feina, sobre orientació, sobre canals i sobre eines i canals. Llavors, per això us dic que està dividida en 4 blocs, com dèiem, formació, orientació laboral, canals, eines i aspectes formatius. Llavors, això també ens permet anar directament a buscar informació sobre temàtiques relacionades amb la recerca de feina. I per tancar, aquí us proposem alguns suggeriments que els hem organitzat en 10 idees clau que, en tot cas, són un resum o unes idees, algunes noves, però que permeten quedar-nos amb la idea d'alguns aspectes a tenir en compte. Explorar el mercat de treball, com dèiem, important, treballar l'autoconeixement i definir l'objectiu. Serien passos previs a organitzar el pla de recerca. Un cop fet això, identifico objectius diaris, setmanals i dins d'aquests objectius diaris i setmanals les tasques organitzades, temporalitzades en hores, diguem-ne. Realitzo un currículum diferent per a cada objectiu laboral, tinc treballat la meva carta de presentació, tinc treballat el meu discurs verbal, el meu elevator pitch. Distingeixo entre urgent i important per prioritzar accions i també per
no sé, no caure en les mans dels lladres del temps. També treballo sobre les expectatives, sobre el que estan a les nostres mans, com dèiem abans, perquè és molt important, com diu el punt 6, poder treballar de manera col·laborativa, poder demanar ajut, poder rebre suport en la recerca, com dèiem, per contrarrestar aquesta possibilitat de viure més en solitud la recerca de feina. Molt important també realitzar formacions i actualitzacions constants, entrenar les habilitats relatives a la comunicació i a les competències digitals, perquè són competències que ens serviran de manera transversal per a qualsevol professió, i també tenir cura de nosaltres, aquesta mirada més personal, dedicar temps a fer coses que ens agradin, ja dic, demanar ajut si cal, fer aquesta mirada de cura cap a nosaltres. I, en definitiva, el punt 10, fer una recerca de feina activa i no només reactiva. Amb això vull dir que no només responc, estic registrada en alguns portals, faig una recerca diària mirant les ofertes que surten i jo reacciono, m'inscric en les ofertes que consideri, sinó que jo genero, justament per això genero el meu pla de dir, sé en quines empreses tinc més opcions de trobar feina i aplico en aquestes empreses. Ho faig de manera més activa i només el fet de ja tenir aquest pla de recerca que estem parlant avui elaborat ja m'està donant molta activitat, ja m'està fent ser molt actiu en la meva recerca de feina. També tindreu aquest apartat de bibliografia que rebreu al PDF, el podreu enllaçar i explorar si voleu. Us posem més recursos de suport que puguem complementar les informacions que estem treballant avui i també les referències que hem fet servir per treballar el contingut d'aquest seminari i que també us poden, si les visioneu, us poden complementar i aportar també informació complementària al que estem treballant avui. Doncs, per part meva, donar-vos les gràcies, convidar-vos a fer qualsevol demanda, aclariment, tant en el xat com a través del meu correu electrònic per poder contactar. I en tot cas, això, no dubteu en demanar suport i tot el que necessiteu. També us recomano explorar els webinars que hi ha gravats a la Mediateca del Servei d'Ocupació, perquè avui en aquest seminari parlem, toquem de manera transversal molts ingredients, molts blocs, moltes idees que hem de tenir en compte per a la recerca de feina. Però ja hi ha webinars treballats en què de manera concreta s'aborda cada un dels aspectes que avui hem anunciat, com fer el currículum, com passar l'entrevista de feina, com treballar l'elevator pitch, com augmentar la xarxa de contactes, per exemple. Doncs, per part meva, com dèiem, us cedeixo la paraula i si teniu algun aclariment, doncs endavant. Gràcies, Marisa. Et passo unes quantes preguntes que hi ha al xat, a veure si les podem resoldre. D'acord. La Remedios ens pregunta, en quant a fer un currículum diferent segons la feina ofertada, no seria millor posar-ho tot en un sol currículum? Vull dir que així podem veure tota la teva experiència. Sí, quan diem que es pugui fer adaptat a cada objectiu, no vol dir que no pugui aparèixer també a la informació que considerem que ens aporta, encara que sigui més antiga o que no tingui tant a veure, però potser no apareixerà en primer terme, apareixerà en un segon bloc. Potser no l'organitzaré, aquestes experiències, per temàtica, o sigui, cronològicament, sinó que les organitzaré de manera funcional. Posaré les experiències, encara que faci un any, en primer lloc, encara que aquest darrer mes que ha acabat no té tant a veure amb l'anterior, però organitzo funcionalment. També és important, per exemple, posar l'objectiu laboral o el perfil professional. Si jo ja poso el meu nom Remedios, com diu la participant, i sota, per exemple, o en el perfil professional, a la capçalera del currículum, indico que estic buscant treball d'allò a què vull optar o que jo ja soc professional en aquell sector, ja m'estan potser identificant les empreses com a professional d'aquell sector. Un currículum tan genèric, sense objectiu, sense indicar de què busco feina o què puc oferir, potser tampoc deixa clar de què estic buscant feina. No sé si pot anar bé aquesta explicació, si et pot ajudar, Remedios. Doncs mira, hi ha un altre participant que ens comenta, com puc fer per ser més eficient en les meves candidatures? Envio molts currículums però no em truquen mai. Clar, aquí hauríem d'explorar tot el que dèiem, tota la prèvia. Entenc que sí que envia currículums, arriba, o sigui,
es pot inscriure a ofertes, o sigui, troba ofertes al seu perfil, però aquesta persona no arriba a entrevista. Clar, aquí hauríem d'explorar una mica què està passant. Hauríem de revisar les eines que fas servir, eines entès com a currículum i la carta, per exemple, i veure en quin tipus de canals estic aplicant, per a quin tipus d'ofertes m'estic presentant, si reuneixo o no els requisits. Potser en aquest cas sí que recomanaria a aquesta persona que pogués contactar pel correu, si vol, a mi mateixa, i poder parlar en concret, fer un assessorament personalitzat que ens pugui veure què està passant, aquesta prèvia, si l'objectiu està ben definit, o sigui, tots els ingredients que hem vist al llarg de la sessió i que poden estar influint. Mira, doncs hi ha una altra persona que ens pregunta: has parlat d'una pàgina web sobre el mapa laboral, em pots dir quina és? Doncs sí, la teníeu aquí, us arribarà, vaig una mica endarrere, us arribarà el PDF i podreu, és mapalaboral.org, per aquí teniu l'enllaç, però és aquesta, si vosaltres poseu a Google mapalaboral.org us sortirà. Ara, perdoneu, estava indicant-la, no vull marejar a ningú, però en aquesta presentació, no sé si la podeu veure vosaltres, però la font és mapalaboral.org. Igualment, com canviarem el document... Sí, per això dic que jo estava anant endarrere, però és veritat que no ho poden veure, si no, perdoneu. Doncs hi ha la Cristina que ens comenta, diu: aun teniendo mi perfil en un 85-90% compatible, entiendo, no sé si vol dir compatible o completo, está una mica barallat, no accedo al puesto de trabajo. ¿Eso puede ser por mi edad? Tengo 46 años. Clar, és una pregunta molt genèrica perquè hauríem de veure, clar, és bona perquè el tema de l'edat és una situació que genera molta incertesa a les persones que tenim certa edat, que sigui un dels motius, però hauríem d'explorar el cas perquè, clar, hauríem de veure, quan diu que té el 60-80%, que entenc que és que vol aplicar a una ocupació en concret i creu que reuneix gairebé aquest 80% de requisits del que demanen i que potser el que falla, entre cometes, aquest 20% va vinculat a l'edat, si estic entenent bé la pregunta. Clar, hauríem de veure, sí, clar, pot ser que hi hagi empreses que filtrin per aquest tema. Llavors, el que és bo és explorar molt bé, per això us deia, explorar molt bé el mercat de treball, els sectors i les ocupacions i veure a on la meva trajectòria laboral, inclús la meva edat, no pot ser vist com un hàndicap, sinó és valorat. O sigui, justament vull aplicar a llocs de feina on aquesta expertesa, aquesta, com li vulguem dir, maduresa, pugui ser tinguda en compte, per exemple. Llavors, és el que haig d'anar a buscar llocs on valorin el que jo puc aportar, no tant lluitar amb una cosa que, evidentment, l'edat que tinc és la que tinc i no puc fer res més, evidentment, però sí poder buscar o compensar, com puc compensar en el currículum o en l'entrevista, si no arribo a entrevista és complicat, però com puc compensar en el meu currículum, destacar molt idees clau, competències, potser no apareix la meva edat en el currículum, com compenso que potser no reuneixo aquest 20% o aquest 10% perquè no tinc l'edat que demanen, però sí que compenso amb altres factors. Igualment, diria el mateix, com són preguntes genèriques però que implicaria poder conèixer el teu cas, potser estaria bé si volguessis contactar i podem concretar una cita telemàtica o presencial i en parlar-ne personalment. D'acord. Després tenim l'Elisabet, que ens pregunta quina seria la durada òptima per un elevator pitch. Doncs 1 minut i mig aproximadament, tot i que això hi ha moltes teories al respecte, però seria 1 minut, minut i mig, 2 minuts màxim. Sí que recomano, com dèiem, que podeu visionar el webinar que hi ha a la Mediateca, perquè ho explica molt, molt al detall. O sigui, és 1 hora o 3/4 d'hora dedicats a explicar com fer aquest elevator. Doncs hi ha una altra persona que comenta, no és ben bé una pregunta, però comenta que Barcelona Activa només serveix per buscar feina a Barcelona capital. No sé si vols aclarir o estàs d'acord, Marisa? Bé, sí que és veritat que jo a Barcelona Activa no he parlat de Barcelona Activa, sí que té molts recursos que podem aprofitar i en tot cas sí que té la part, diguem-ne, Barcelona Activa, la seva web, a Porta 22, té la borsa de treball, que entenc que com és de la ciutat de Barcelona pot ser que moltes ofertes siguin de Barcelona, però sí que també té tota una part d'eines, de canals, d'informació molt acurada i molt completa sobre els ingredients, justament sobre els blocs que hem de tenir en compte a l'hora de buscar feina, amb la qual cosa podem explorar la pàgina, tot i que la borsa de treball sí que és veritat
que segurament tindrà un gruix més alt d'ofertes de Barcelona. Si jo no estic disposat a anar, o no puc, o no és el meu objectiu anar a Barcelona, potser no cal explorar aquest canal. Com dèiem, haig d'explorar quins canals faré servir, quines borses, perquè he vist prèviament quines ofertes publiquen, de quines ciutats són aquestes ofertes, etc. Doncs la mateixa persona també ens pregunta, en aquests 5 mesos d'atur que porto m'han trucat diverses vegades i he fet diverses entrevistes per videoconferència, però no aconsegueixo passar d'aquí. Què pot estar passant? Sé que tinc mancances a l'hora d'expressar-me i penso que guanyo més en persona. Moltes gràcies. Clar, està bé que tinguis explorat, detectat de dir, ostres, potser a nivell telemàtic costa més, perquè és veritat, costa, no podem posar en joc tant la comunicació no verbal, costa més posar-la, en el fons estem parlant d'una pantalla, encara que ens veiem, però una pantalla, i és veritat que varia molt. Però, clar, també respondre a què està passant, clar, no podem saber sense conèixer-te tu, i segurament passaran moltes coses. Tindrem una resposta multinacional o no passarà res, potser no està a les meves mans. El que sí que podríem veure com s'han fet aquestes entrevistes, tu com t'has sentit, quan has sortit, hi ha coses que has dit, ostres, aquesta pregunta no la sé pogut respondre, m'he trobat que no sabia, com deies, vocalitzar bé o m'ha costat comunicar-me, doncs anem a veure. També us recomano, estic aquí fent propaganda dels webinars, us recomano en aquesta persona explorar i visionar el webinar que justament parla d'això, de com preparar i com fer entrevistes digitals. I el mateix, recomanar-te si vols contactar i parlem en concret del teu cas. Doncs la Gemma ens pregunta que quan parles d'explorar el mercat laboral, per exemple, per veure quin perfil aconsegueix feines en el sector, com proposes que ho fem? Segons el que demanen les ofertes, el que diuen els coneguts? Una mica tot. O sigui, la idea és de dir, per això seria una mica la prèvia de dir, jo em conec en el sentit de quina trajectòria laboral tinc, què se'm dona bé, què puc fer. Llavors, al conèixer-me, jo ja estic pensant quines ocupacions m'agradaria, quines ocupacions podria portar a terme. Llavors, tenir informació sobre com estan aquestes ocupacions circulant, en quins sectors estan, com es mouen, és el que has dit. Implica diversos canals d'informació, contactes, per exemple, el Porta 22 que deien de Barcelona Activa té tota una àrea que parla dels sectors professionals, doncs en què consisteixen, quins sectors s'estan movent a dia d'avui, on hi ha més demanda, què demanen aquests sectors, què no demanen, vull dir, aquí puc obtenir informació, quins són els requisits. També us recomano, a la pàgina del SOC hi ha un cercador d'ocupacions, que són unes fitxes laborals, que ens explica justament ocupació per ocupació, puc posar el nom de l'ocupació, administrativa, electricista, el que consideri, i ens surt un desplegable, ens surt una fitxa que indica quina formació tenia aquella persona per desenvolupar aquesta tasca, aquesta professió, quines habilitats ha de tenir, quina titulació, quina experiència se li demana, entre 1 i 3 anys de no sé què. Es pot donar una idea de dir, ostres, per aquesta ocupació no pensava que s'hi accedia amb aquest cicle formatiu, pensava que era només no sé què, o a l'inrevés. També pot donar molta informació de mercat de treball. Doncs no hi ha més preguntes. Marissa, moltes gràcies. Passem a tancar la sessió d'avui, d'acord? Molt bé, gràcies a tothom. Bé, com que sembla que no hi ha més preguntes, donarem per finalitzat el webinar. Com ja hem dit, us enviarem un correu amb un qüestionari de satisfacció, el material de suport i l'enllaç als nostres webinars. Per qualsevol altre dubte, li podeu comentar a la meva companya al correu que trobareu al final de la presentació o consultar la nostra web terrassaocupació.cat. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.